Aquesta és una opció que que es posarà sobre la taula, evidentment, i se'n parlarà, evidentment. El que hem de veure és en quins termes, I també explicar números reals, perquè aquí el que s'ha explicat per part d'alguns és que l'impost de successions, incorporar aquest darrer tram suposa uns ingressos de 400 milions, i això és mentida. Això sabem que no és veritat. És a dir, que l'ingrés es produeix si s'incorpora plenament l'impost de successions. Aquest és el plantejament que fa Esquerra Republicana, no ho sé si ho és a fons, que hem parlat fins ara de pinzellada gruixuda. Després el que també hem de veure és com afrontem l'exigència per part de la Unió Europea i de l'Estat espanyol de retallada del dèficit públic i veure aviam quin és el plantejament que fem. I tot no es resol només en política d'ingressos, sinó també en política de despesa. I, per tant, fins ara Esquerra Republicana no l'hem sentida mai a parlar de quins són les retallades en política de despesa. Està molt bé quan tu estàs a l'oposició, però incorporant-te en el dia a dia de la governabilitat del país, home, has de ser honest.